Espies de veritat. Encar de la UP, les 7:21 del matí. Els presoners ja són aquí. Ara podrem provar l'últim prototip pel transport de persones. Això mateix. I si alguna cosa surt malament, m'encarregaré de resoldre-la. Els dolents van amb Zepelí. Àtic de les espies, les 8:35 del matí. Oh, que complicat! No sé quina excusa fer servir per tornar a quedar amb algú. Ah, has dit tornar a quedar? I tant! Estic repassant tots els ex a veure si en trobo algun que valgui la pena tornar-hi. No sé què dir-te, Clover. Remenar el passat no és mai gaire bona idea. Però i si per això deixo escapar el noi perfecte? Per exemple, en Bruce? Vols dir el Bruce que fa 2 anys va venir a la primera cita amb una pizza en comptes de flors? Oh, no passa res, dona. Tothom té dret a equivocar-se. Oh! Clover, ets tu? Sí, i tant que sóc jo, Bruce. Ja sé que fa temps que no ens veiem, però potser podríem anar a veure una pel·li o alguna cosa. M'encantaria, però ara tinc reunió del Consell d'Administració de la meva empresa de videojocs i a la tarda em passen a recollir amb la limusina. De la teva empresa? Amb la limusina? Oi, Sam? És curiós. El millor que m'ha passat fins ara és que em deixessis plantat, perquè vaig decidir posar ordre a la meva vida, així que moltes gràcies. Ui, això deu fer mal. Però què dius? És genial! Ara només he de repescar un dels meus ex abans que triomfi. Segur que és la UOP! Us hi heu fixat que el despatx d'en Jerry sembla molt més gran? I parlant de mides, per quina missió el volen aquests Zepelí? Hola! Què us sembla, espies? Ja veig a venir que avui ens espera un dia una mica lent, o sigui que ja puc dir adéu al meu pla de repescar exnòvios. T'equivoques, el Zepelí de la UP no va gens de lent. En un 3 i no res sereu a l'illa de la UP. L'illa de la UP? On hi ha la presó dels dolents més dolents de tots els dolents? Just a la fusta. Hi haureu de traslladar uns delinqüents molt perillosos, però us asseguro que serà una missió rutinària. A veure, ja he tingut en compte que cap de nosaltres sap pilotar un Zepelí. No caldrà. Gràcies a la tecnologia de la UP, l'aparell funciona sol. I ara, el material d'avui, per si de cas. Us emportareu 3 pintallavis amb làser, el rellotge encongidor, les botes amb ventós a la sola, l'anell de diamants amb projector 3D i, finalment, unes granades amb gas lacrimogen molt útils. Teniu! Bé, a reveure! Alça! Que mola! No ho hauria dit mai que un Zepelí pogués ser tan guai. Aquest sofà és com seure en un núvol de sucre gegant. Benvingudes a bord del Zepelí de la UP. Tenim a la vostra disposició una àmplia varietat de sucs, batuts i snacks sans i una selecció de revistes de moda d'arreu del món. Vista! Això és genial! Espero que n'hi hagi més de missions amb Zepelí. I parlant de missions, hauríem de comprovar si els presoners... estan ben immobilitzats. Temps estimat d'arribada a l'illa de la UP, 56 minuts. I ara relaxeu-vos i aprofiteu bé el viatge. Genial! És el moment perfecte per localitzar un altre dels meus ex, en Jason. Hola, Jason, saps qui sóc? No n'estic segur. Ta-tan! Sóc la Clover de la classe de ioga. La Clover? D'això no sé si... No te'n recordes, la Clover? Feia una postura que t'agradava molt. Ah, ara sí, la moreneta aquella tan guapa, oi? Moreneta? Tu què t'has pensat? Sóc rossa natural, jo! D'acord. He de reconèixer que tenia una mica de raó. El temps ho refreda tot.
Ostres, què ha sigut, això? Estem travessant unes turbulències imprevistes. Sisplau, no us mogueu del seient. Què és això? No patiu, li explicaré a en Jerry el que passa. Jerry, sóc l'Àlex, que em sent. La situació és complicada, repeteixo, complicada. Em sap greu, Àlex, però et perdo. Has dit això és una passada? Ai, tant és. Se'ns ha descontrolat una mica aquest zapelí. N'agafaré el comandament. Ja veig que em farà falta el pintallavis amb làser. Molt ben pensat, Sam. Espero que hi hagi un manual d'instruccions en alguna banda. Què deuen voler dir totes aquestes llumanetes? Ja no volen dir res. Ens hem quedat sense energia. Ho haurem de fer manualment. Pilot automàtic connectat. Sisplau, relaxeu-vos i aprofiteu bé el viatge. Que aprofitem el viatge? És un ordinador, ja ho sé, però aquesta dona em treu de polleguera. Noies, tenim un problema. Alerta de seguretat activada. Us he de comunicar que els contenidors especials per traslladar presoners s'estan obrint. Ai, ai, això em fa mal l'espina. Vaja, vaja, si és aquell ximplet de les ungles llargues. Liv Montblanc, què? Encara noqueges els enemics amb la pudor que et fan les sabates? Au, deixeu-ho estar. Si no és que us voleu barallar, en comptes d'aprofitar l'oportunitat que tenim d'escapar-nos. Ja ho sabia jo, que ajudar a traslladar delinqüents no era bona idea. Sempre acaba malament. Tranquil·la, he pogut activar la càmera de vigilància de la bodega. A veure quina situació tenim a bord. On s'han ficat? No ho sé. Però sembla que l'única sortida de la bodega és aquesta escotilla. Condueix a una sala d'aquí sota. Uf, encara hi som. Oh! És en Benny Wong! Oh! Correu! Oh, ostres, que fort! També hi ha Liv Montblanc. Es pot saber amb quants malvats viatgem? La resposta és 3. La Violet Vanderfleet, aquella botànica tan rara. Vaja, tens bona memòria. I us porto un regalet. Us agradarà, segur. Treball en equip. No hi havia confiat mai gaire, però... no està malament. Gràcies, amic de les urpes esmolades. És una prova que si combinem els nostres poders, podem dominar el món. Que bé que ho vegis així, perquè com que vaig tenir un desengany amorós, ara vull que tothom tingui al·lèrgia a l'amor i ho aconseguiré amb les peònies dels esternuts. Molt interessant, però jo tinc una idea més bona. Si pintem les ungles de la gent amb el meu superaccelerador del creixement de les ungles, tothom tindrà unes ungles tan llargues i tan fortes que no podrem fer servir ni les mans ni els peus. Escolteu-me bé, sabates de la mort! Les meves sabates de disseny s'ajustaran tant al peu que ningú se les podrà treure. D'aquesta manera, tots els que s'han rigut dels meus dissenys estaran condemnats a dur-les tota l'eternitat. Ui, unes sabates de disseny massa ajustades? La crueltat d'aquest home no té límits. Temps estimat d'arribada a l'illa de la GUP, 30 minuts. L'illa de la GUP, Encara podrem posar en pràctica tots els nostres plans. Oh, que no ho veieu? Aquesta illa està plena de delinqüents. Si els alliberem, els agents de la BUP estaran tan ocupats perseguint-los que tindrem el temps que vulguem per venjar-nos del món.
La situació no pot ser pitjor i hem de fer alguna cosa. Noies, alguna de vosaltres sap quina hora és? L'hora que se'ns cruspeixi una planta carnívora supergegant. No, és l'hora d'empetitir-nos, noies. Rellotge encongidor, et toca actuar tu. Ostres, sempre he volgut fer servir la talla 34. Som-hi, seguiu-me. Ei, vigila on trepitges una mica més i... Ai, ostres! Ah, que bufones! Agafeu-les! No patiu, noies, no és el primer cop que m'enfronto al dolent de les sabates. Sí! Molt ben fet! Busqueu les noies, vinga! Jo desxifraré els codis per alliberar els presoners i pilotaré la nau. Tenim menys de 30 minuts per recuperar el control del Zeppelí. Són ells! Que busqueu algú? Babaus. Us penso fer bocinets ara mateix! Les noies s'escapen! Talla aquesta xarxa i allibera'm! Ben fet, Clover. Així no ens empiparan durant una estona. I aquí estarem fora de perill i podrem idear un pla per atrapar la Violet. Fora de perill? Aquest pentinat sí que és un perill públic. Perdoneu, em pensava que éreu els presoners que s'han escapat. Però es pot saber què hi fas, tu aquí? En Jerry m'ha demanat que m'amagués al Zeppelí per si hi havia una incidència. 10 punts per en Jerry, per fi ha tingut una bona idea. Hola, Clover. Feia temps que no ens vèiem. Fas... molt de goig, últimament. Moltes gràcies, Blaine. Tu també s'ha de reconèixer. Ai, un altre ex. Oh, perdona. Ha sigut culpa meva. Temps estimat d'arribada a l'illa de la GUP, 15 minuts. En Ben i Leaf i la Violet alliberaran els presoners. Si no els aturem, avui serà un dia negre per la humanitat. Si puc accedir a l'ordinador central del Zeppelí, anul·laré el sistema de navegació automàtica. Molt bé, i nosaltres procurarem que els dolents no accedeixin al sistema de control de les cel·les dels presoners de l'illa. Ens dividirem en 2 grups i em quedo amb en Blaine. Som-hi, Àlex, que els hi donarem una bona lliçó a aquests delinqüents. Illa de la U, les 10:55 del matí. Ai, deixem sols 5 minuts i mira què fas. Au, exagerat. No t'esveris, només són 4 plantes. Excepte aquesta, que ensuma la por que teniu. Com és que heu tornat sense aquelles 3? Les ha deixat escapar ell! Oh, hi ha plantes que són més llestes que vosaltres. Sou idiotes, doneu mala fama als delinqüents. Temps estimat d'arribada a l'illa de la GUP, 10 minuts. És igual. Aviat les espies deixaran de ser un problema. Un cop alliberem els presoners de les cel·les, aterrarem i els farem embarcar tots. Les meves ajudants s'acaben d'infiltrar al sistema de seguretat de la presó. Genial! Verd! Oi que no hi ha cap color més bonic? Ha arribat el moment de fer que el nostre pla floreixi. Visca! Sí! Ja era hora! Sí, som lliures! Som lliures! Em sembla que hem anat a parar una cabina de rajos UVA enorme. Ostres, sort que porto a sobre la cartera portàtil per anul·lar-ho tot. Ostres, Blaine!
Quan estàs en plena acció és increïble. Em deixes tan admirada. Ja saps que sóc un dels millors agents. Ara notaràs algunes sacsejades, no t'espantis. Preparada per fer-los plorar com magdalenes? Oh! Sí! Mare meva! Els ulls! Sou uns ploramiques. No us quedeu aquí palplantats. Feu alguna cosa. Oh, què passa? Com és que aquest trasto no fa el que li ordeno? La Clover i en Blaine han arribat a l'ordinador central. Em fa l'efecte que aquest boticàs organitzat s'acaba. Jo no cantaria victòria encara. A la sala de comandament hi ha algú que no es pensa rendir. Aquest cable és la solució. Sí? Per què? Perquè el vermell és el meu color de la sort. Veus l'uniforme? Molt bona, Clover. Oh, però quina ràbia! Oh, per què no et puc controlar? Temps estimat d'arribada a l'illa de la WUP, 3 minuts. Ed, on vas tan de pressa, vaquer? Ja! Sam, no puc agafar el cinturó amb cable elàstic! Aguanta, de seguida t'ajudo. Oh! Tu ets molt llest, eh? Com se t'acull llançar coses punxegudes dins d'un globus? Ai, ja et tinc! A veure, preparada? Sou burres com una sabata i parlant de sabates. Agafa'm la mà, Sam! Uf, el Zeppelí ja té estabilitat. Potser per fi el piloten en Blaine i la Clover. Ai, ai! Clover, em sents? Oh, hola, noies. Com va això? Si amb això vols dir el Zeppelí, fatal. L'heu de fer pujar com sigui. Si us agraden les emocions fortes, us encantarà caure des d'aquí. A veure, a canvi de plans, heu estabilitzat el Zeppelí i està molt bé, moltes gràcies, però ara torneu-lo a sacsejar. Tu manes! S'ha acabat el broqui. Ha arribat el moment que nosaltres rescatem els delinqüents i que vosaltres acabeu tancades en una cel·la. Ai! Sam, el pla estava molt bé, però has passat per alt una coseta. La gravetat, nosaltres també caurem. Menja, orquídia. Et presento una cosa que es diu cinturó amb cable elàstic. El carregament de delinqüents ja ha arribat a lloc. Visca! Ja està, ja ho podeu deixar córrer. Ens n'hem sortit. Ho hem aconseguit. Ha sigut la bomba. És que tu i jo sempre hem format un bon equip. L'equip de la WUP és el millor. Anem amb les altres. Potser l'execució del pla no ha anat ben bé com estava previst, però li podem dir a en Jerry que hem deixat els delinqüents a l'illa de la WUP. Només hem d'obviar la part en què tots els presoners de l'illa han quedat lliures i els hem hagut de tornar a tancar. I ara, Blaine, m'imagino que, no ho sé, tu i jo
Els dos agents més guais de la UP tornarem a estar junts. Ets una noia genial, però t'he de dir una cosa. No vull tornar a sortir amb noies de Los Angeles. L'última, la Mandy, m'exigia massa dedicació. Has sortit amb la Mandy? Has fet una gran feina, Clover. Per culpa de la Mandy no puc sortir amb en Blaine. No t'ho agafis així, dona. Potser és un senyal que has de deixar de quedar amb exnòvios? Segurament teniu raó. Ja està, ruptura superada.